nosaltres no entenem per què hem de ratificar aquest acord. Està en el punt de l'ordre del dia i l'acceptem com a tal, però que quede d'entrada clar que si l'acord està pres, nosaltres no volem ni ratificar. Vostès també volen ratificar-lo, nosaltres ja el donem per fet des del moment en què es va prendre. El més senzill, si verdaderament no hi ha ganes d'armar polèmica i d'evitar mals pensaments, que la gent pensi que hi ha alguna cosa amagat, és des del primer moment contar les coses amb tota la claredat i no actuar amb consignes en la comissió informativa que va haver la setmana passada. Per què? Doncs perquè si en temps se fan les coses millor, podem saber quin és l'interès real de gastar, en què van a gastar-se aquests diners, i podem preveure el que per a nosaltres és més important, un sistema de contractació d'aquestes persones més just que el que normalment està seguint-se a l'hora de contractar treballadors temporals. I en el cas perfectament podria ser un d'ells tindre una bolsa de personal i tirar-me d'ells. Aquesta bolsa de personal en condicions normals, en temps bons, normalment està feta per persones que no tenen feina. En els temps que corren, considerem que el criteri del Departament de Benestar Social ha de primar especialment perquè hi ha moltíssima gent que està passant-ho mal. Nosaltres no compartim en absolut el sistema, podem estar fins i tot plenament d'acord en algun dels temes en els que va treballar-se, perquè vostès han comentat el tema del magatzem de Ribera ahir, comentaren ja 3 edificis públics i considerem que efectivament hi ha edificis públics, entre ells el magatzem de Ribera, que necessiten actuacions immediates. Però un punt fonamental per a nosaltres és el de la contractació. Jo crec que no diguem res nou. I mentre el sistema de contractació no canvia, nosaltres anem a oposar-nos a aquestes propostes. Jo dic que és una llàstima que no puguem votar a favor perquè possiblement l'objectiu és bo, però les formes no les compartim en absolut. Les hem denunciat massa vegades com per ara passar per damunt d'elles.